d'aquest projecte de ciutat que des de Més Gandia portem per a la propera legislatura. Un projecte de ciutat que, com sabeu, vam dividir en 4 àrees molt grans: la Gandia verda, la Gandia de la fàbrica de cultura, la Gandia del desenvolupament sostenible i la Gandia de les persones. Avui ja incidirem sobre les propostes concretes. En anterioritat hem parlat a l'engròs de cada una de les àrees, però avui ja volem anar a marcar quins són els punts concrets de ciutat dintre de cada una de les àrees. I comencem amb la Gandia de les persones, perquè per a nosaltres també és molt important. Parlem de la Gandia de les persones perquè des de Més Gandia venim ja temps dient-ho. Per a nosaltres són el principal objectiu, treballar i passar-les al primer plànol i no a l'últim dels plànols com són actualment les persones. Ningú els escolta, ningú parla amb elles i ningú els pregunta quines són les seues necessitats. I això des de Més Gandia no anem a consentir-ho. Nosaltres anem a prioritzar a les persones per damunt de qualsevol altra activitat i per això esta Gandia de les persones és per a nosaltres tan emblemàtica i per això comencem per ella. Nosaltres, dintre del projecte de ciutat La Gandia de les persones, englobem aspectes com el benestar social, la sanitat, la seguretat, la cooperació, la política amb els nouvinguts, la igualtat de gènere, la diversitat sexual, etc. Però per a nosaltres jo crec que el més important, el fil conductor de totes i cadascuna d'aquestes àrees seria la de la participació ciutadana. I jo crec que va molt enllaçada aquesta Gandia de les persones, perquè escoltar a les persones, dialogar amb les persones i saber quines són les seves necessitats és exercir una verdadera democràcia participativa, una verdadera participació. I aquest serà el fil conductor de tots i cadascun dels nostres aspectes dintre d'aquesta àrea de la Gandia de les persones. Jo no vaig a estendre'm, no vaig a parlar-vos de propostes concretes, passaré la paraula a Nahuel per a que ell vos diga quines són en cada una de les àrees les propostes, però sí que m'agradaria aprofitar en esta Gandia de les persones i en la importància i sobretot en l'aspecte sanitari i en aquests últims aconteciments que estan passant al voltant de l'Hospital Vell en el qual ens trobem en aquests moments. Heu escoltat per ahir propostes de l'alcalde d'esta ciutat parlant que vol que es quede fora del debat polític de tots els grups la discussió sobre quins són els usos que volem per a aquest hospital. Per a nosaltres això ens indigna escoltar l'alcalde parlar d'això i ens indigna sobretot perquè portem molt de temps parlant que aquest hospital no ha de perdre mai els usos sociosanitaris i perquè avui per avui passa per a que aquest hospital continua tenint aquests usos que poden ser immediats si la Generalitat Valenciana, governada pel Partit Popular, del mateix signe polític que l'alcalde d'esta ciutat i que el govern que governa la ciutat de Gandia volguera, demà mateix aquest hospital podria continuar estant obert. Simplement cal tindre professionals que es dediquen a fer centres de salut, que es dediquen a atendre en malalts crònics en aquest hospital, que ara Nahuel vos passarà a parlar de quines són les nostres propostes, però que sí que volia remarcar és que no ens llance a nosaltres la culpa de que avui aquest hospital no tinga cap contingut, perquè el Partit Popular té molta de la culpa i si la Generalitat Valenciana volguera, demà aquest hospital podria continuar estant obert i donant serveis als seus ciutadans. Per això nosaltres, si vol, ens comprometem i li llancem el repte d'anar amb ell, si cal, demà mateix a la Generalitat Valenciana per aconseguir que el conseller de Sanitat, la Conselleria de Sanitat, esta setmana sense falta obriga de nou aquest hospital. Jo amb això era simplement matisar el per això del treball de les persones, el treball de la Gandia de les persones, perquè totes i cadascuna de les nostres persones s'ho mereixen. I en aquest aspecte sanitari crec que calia incidir. Ara ja li dono la paraula a Nahuel. Ell vos perfilarà en totes i cadascuna de les àrees que engloben això quines són les nostres propostes de ciutat.